Hola, molt bona vesprada. Com ha passat el cap de setmana? Espero que hagin disfrutat i que estiguin relaxats perquè arriba el test de magazín a Telesafora. Si sí, estem un dia més en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia. La veritat és que eh, encara, eh, per al mes d'octubre que estem, la temperatura acompanya i precisament aquestes bones temperatures ha fet que s'hagi allargat la temporada de serveis de platja, la campanya, així en la platja de Gandia fins al pròxim 3 de novembre però oficialment l'estiu ja ha acabat. Així és que nosaltres avui els proposem fer un balanç del que ha estat el servei de platja que presta Creu Roja Gandia a Sí i a les platges del sud, des de Daimús fins a Beirreguar. Aquest és un dels continguts, però també els anem a parlar avui de l'associació Diversitat. Física de Gandia. Anem a parlar del centre de dia, com es treballa de tots els professionals que presten el seu servei a la gent que té algun tipus de mobilitat reduïda, algun problema físic. Així és que això són els dos continguts d'avui al test de magasin a Telesafor. Estem ja preparats per abordar les dues qüestions que ens que s'ocupen avui en altres de Magazine a Telesafor i comencem parlant de l'Associació Diversitat Física de Gandia encara que el seu àmbit d'actuació s'estén per tot arreu de la comarca de la Safor vaidigna. I parlem amb el seu màxim responsable, per a bé i per a mal, que com sol dir, eh, com és el president eh, Daniel Suárez. Daniel, molt bona vesprada. Moltes gràcies per acollir-nos. També ens acompanya com a secretari de l'Associació, però directora del Centre de Dia, Maria Àngeles Delgado. Maria Àngeles, bona, bona vesprada. Arribem sobre el micro, companya, i així anem a sentir bé, bé a casa. Estem parlant de l'Associació de Diversitat Física de, de Gandia. Deia jo que el nom és de Gandia, però per a que quede ben clar, eh, teniu eh, usuaris, eh, teniu membres que pertanyen, perquè el vostre àmbit d'actuació és tota la comarca, veritat? És tota la comarca perquè no tenim costa... En Oliva sí que n'hi ha eh, un centre d'associació, per, a, per eh, però el rest però és molt xicotet, molt poquet, el gran és el de Gandia, perquè arrepleguem gent d inclús d'Oliva mateixa i de tots els pobles al voltant de, de Gandia. Això vol dir que, eh, malauradament, eh, els discapacitats físics no tenim una associació gran que ens pugui representar en la Safor, llevat de nosaltres, clar que estem funcionant com a centre i com a associació. Sí, realment tota la persona que estigui interessada en vindre a fer ús de les nostres gestions, de les coses que podem fer per a les persones amb discapacitat, sempre i quan tinguin un interès i tinguin aquesta discapacitat, nosaltres els acollim i els donem els mateixos serveis, no, no importa d'on siguin eh, ah. uh -huh. estem utilitzant el nom eh, discapacitat, clar, moltes vegades, sobretot els periodistes, els mitjans sí. de comunicació, i intentem utilitzar un llenguatge inclusiu, correcte, uh -huh. políticament correcte, que solem dir ara. Eh, clar, estem parlant ara de l'Associació Diversitat eh, Física, però vosaltres eh, és el nom que heu sol·licitat des de fa pràcticament un any, no? Uh -huh. Sabem que són els processos administratius respecte a noms. Sí. Però porteu molts anys enrere ja treballant eh, perquè aquesta associació ve de l'anomenada Associació eh, minusvalis físics, no? Eh, venia és a dir, que porteu ja molts anys treballant. Sí, més de 20, sí, no? portarem, ja jo crec que des de 1994 l'associació ja està funcionant. El que passa mm. és que eh, en els temps que han corregut, ha, passat el temps i han canviat la Junta, ha canviat la gestió i ens van donar compte els socis que n'hi haguen que la forma de dir discapacitat encara, però associació amb minusvàlidos físicos, el nombre està un poquet ja desfasat per l'època. Llavors, avui en dia es diu diversitat funcional. Sí. Nosaltres, per a no dir diversitat funcional física, que era massa llarg, pues van, van decidir entre tots els socis dir diversitat física, física. de gran dia, sí. que és l'àmbit on estem nosaltres, encara que sí. tot el món que necessite ajuda i que puguem estar allí, són menys ah. rebuts. També és de veres que la nova llei de dependència ja va crear este, esta nomenclatura mm -hmm. per a definir-nos que és la més correcta i la que més ajusta a la realitat. Diversitat eh, funcional física. Mm -hmm. Porteu 20 eh, anys o poc més de 20 anys treballant eh, quin seria el balanç? Eh, perquè sabem el que suposa treballar en una associació eh, que moltes vegades passa a ser poques que no disposa dels recursos necessaris per atendre a totes les persones usuaris de l'associació, la, però quin seria el balanç general d'aixòs més de 20 anys? Quan jo com a conseqüència d'un ictus vaig anar a l'associació, eh, quasi el primer que em digueren és dir ahir a lo millor te trobaràs en molta gent que està pitjor que tu i a lo millor el deprimixes. I clar, dic, aquesta associació... I al final eh, dic, vaig a provar, i damunt l'estava molt proper de casa perquè el primer lloc era en el carrer 2 de maig. Sí. I, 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 era un lloc molt tenebrós, també, molt xicotet, era un magatzem. I allí estaven tots, eh, allà hi havia uns ordenadors, unes taules, es volien fer moltes coses, però el lloc era un poquet, també era limitat. Um, limitat. I, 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 de veres, a al l'entrar allí i veure persones en la seva discapacitat, em vaig trobar molt a gust. Mm -hmm. perquè, molt a gust i molt còmodo. Perquè vaig dir, estan com jo, i, I estan visquent i disfrutant i estan ensenyant-me moltes coses. Sempre buscàvem una cara nova, bonica, un cos, però clar, quan veus aquesta situació dius aquesta gent està com jo i anem a lluitar junts i, i anem a créixer junts. I això em va animar molt que de es tracta, no? Eh, és, és de compartir amb persones que tenen eh pues les mateixes inquietuds o limitacions, compartir, veure que no passa res. Queres un o més a la societat i, i es poden fer moltes, moltes coses. Però clar, això és una lluita de dia a dia, no? Sí, per supos. Nosaltres portem ja molts anys, jo porto en l'associació farà 14 anys treballant, vaig entrar com a psicòloga, fent tallers i tal, i poc a poc hem anat fent més coses per a, en favor d'ells, perquè el que ells necessiten o sol·liciten, intentem traure tots els recursos que podem, pues traguem coses per a fer rehabilitació, per a fer coses culturals, socials, mm. activitats activitats d'excursions adaptades, que també és molt més complicat en el nostre col·lectiu, perquè el, anar en caires de rodes pues necessites un, un, un transport adaptat, puestos que no tinguin escales, amb anys adaptats, eh, qualsevol coseta que fem tenim que treballar-la molt bé per a aquells que ve. Mm. I la veritat és que val la pena perquè tot el món té dret a disfrutar de, del món sí. i, i és molt interessant poder treballar per això. Ah. Eh, però jo no sé, eh, per la vostra experiència, Daniel Mejeres, mm. eh, per aquestes necessitats especials a l'hora de menjar-te en un cert moment, cregueu que la societat, sí, hem evolucionat, eh, estem més conscienciats i conscienciades però jo crec que queda molt de camí per fer encara. Mm. I, de fet, estava comentant, perquè tu em preguntaves per el balanç, de fet, el lloc, eh, l'associació a l'art cresquent, i ja en la, en directiva que n'hi havia entonces, pues ja es va promoure la idea d'un nou local i al mateix temps la creació d'un centre de dia. Mm. Va canviar les expectatives i la panoràmica i el mateix treballar en gent professional i, i que va ajudar a, precisament a, a tots els usuaris del centre com a associació a, a disfrutar i a poder millorar i, mm. les expectatives que van donar. El balanç ha sigut molt bo i on estem estem en una línia crec jo molt molt interessant. Mm. De fet no estem deixant de fer activitats tant al centre de dia com a l'associació. Sí, I de però... fet esperem que s'anime més gent a participar. Sí Esperem que sí perquè ese, per aquest contacte la gent es pot trobar en xarxes socials, suposa, no? Com a sí, física estem a en el Facebook, en l'Associació Diversitat Física Gandia, mos eixirà ahir els actes que fem, sempre es pengem per atraure a la gent que vinga, que mos conega, que, sí. que no tinguem por, que sempre tenim les portes obertes per ajudar-los en el que necessiten, mm. sempre quan puguem fer-ho. Sí, ara anirem, perquè volia també fer un poquet de cap a aprofitar, que estàs com a director del centre de dia, mm. en aquest centre de dia, eh, com es treballa, eh, però la meva pregunta abans anava també mm. per aquesta eixa... consciència sensació en general de la societat eh de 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 no tindre obstàculs eh físics, de les barreres arquitectòniques. Uh -huh. Hem evolucionat com a societat, eh, sí. però encara hi ha moments puntuals eh que dius, "Així no hi ha conscienciació de a les persones que tenim alguna limitació física de moviment, mobilitat eh reduïda o uh -huh. limitada." I encara hi ha ja que... Sí, que de treballant. fet, la societat ha millorat moltíssim des de fa 10 anys fins ara, i, però nosaltres vam fer, a principis d'any, vam fer una exposició fotogràfica en col·laboració amb l'Ajuntament de Gandia uh -huh. i uns fotògrafs que ens van ajudar, que són de la Junta i tal, i van eh, vam fer una, una campanya de fotografies en eh, obstacles eh, en la ciutat de Gandia. Sí. I hi havia persones reals, amb discapacitat física, en caire de rodes o en llatos o tal, que eh, tenien un impediment per a fer una acció. I aquesta campanya va tindre molt bona acollida i és possible que la tornem a fer si algú mos demana, mira, fiqueu l'exposició en altre poble de la Safor, on sí. siga, estem este oberts a, a ella. I també crec que volíem ficar-la en l'hospital de Gandia, estàvem parlant, sí. si fos possible, perquè la gent es doni compte. Perquè... Sí, visibilitzar -se aquest problema. Que no, és, no res més que tinguin en compte, ai, així n'hi ha un bado, així n'hi ha un lloc per a persones amb discapacitat, no vaig aparcar així, o no vaig a deixar això així al mig perquè podrà molestar el que passe. Mm. Si no tenim algú el nostre entorn que tingui aquest problema, moltes vegades no ho fem volent, eh? no ens donen compte. Entonces, sí. que la gent es dona un poc més de compte, es donen més compte que antes, però encara que era... Tenim queda... sensibilitat davant les sí. limitacions. N hi ha més sensibilitat i, i hi ha més zones per aparcar, però encara falten molt falta moltíssim. La diversitat ha sigut una paraula clau, en certa forma, per als últims anys, eh, perquè últimament eh, ho veiem tot del mateix color i tenien que ser tots de la mateixa mida i resulta que els joguers trencats o els joguers raros els apartàvem. Uns els tancàvem en l'armari, els altres es ficàvem en jocs foscos i nosaltres en concretament érem els pobres desgraciats. I clar, hi ha hagut de veure les coses de forma diversa. La gent en això s'ha educat i ara ens veu a nosaltres com unes persones molt competents i unes persones que tenim uns grans valors, però tenim unes limitacions. I respectar aquestes limitacions a nosaltres ens fa estar molt a gust i integrar-nos molt en la societat. Eh, no voldria que acabem aquesta xerradeta fent referència, eh, perquè són moltes les activitats, eh, que, perquè te veieu en aquest de dia, però ja que passar lo bé. I al mateix temps, eh, per una causa solidària, com és eh, ajudar eh, pues, amb recursos econòmics amics, a la vostra associació Diversitat Física Gandia, eh, per a millorar sí. el treball que, que realitzeu. El passat eh, dia d'any, crec que va ser, va haver una, una actuació en teatre de la mà Almanac Teatre de Xeraco, sí. la vida privada de mamà eh, amb una causa solidària, no? replegar fons, uh -huh. eh, suposa que satisfes satisfet no? amb el, sí. am el resultat. I es tornarà a repetir, tenim una nova cita solidària el pròxim dia 9 de novembre en el Teatre Serrano Eh, una actuación de corals, ¿no? també en una finalitat solidària. Sí, un conjunt de corals que s'han agrupat per a fer una cosa solidària per a la, en favor de l'associació, per, a pugar, per a que puguem seguir fent aquestes activitats que fem, aquestes excursions, aquestes coses culturals, per a que la gent tinga les mateixes, eh, les mateixes oportunitats que els demés. Uh -huh. Sempre lluitant per això. Això serà el 9 de novembre a les 7 de la vesprada en el Teatre Serrano. Uh -huh. eh, es poden comprar suposo les entrades eh, prèviament, o bé en Serrano, Casa Marquesa, eh, però també el mateix dia sí. en taquilles, comprar, no, es es tiendes, sí. sí, majoritàriament en la Casa de la Marquesa i el mateix dia en taquilla. Mm, -hmm. mm -hmm. Perfecte, pues hay feta esa, queda feta esa, esa crida. Eh, mm -hmm. tornarem a parlar per veure com van els vostres treballs en aquesta associació de física Gandia i per a fer-nos ressò, tres diferents eh, pues, cites solidàries, de moment, que quede ben anotat en l'agenda, 9 de novembre, dissabte, a les 9 hores, en el Teatre Serrano, és actuació de, de corals per a, per a formar part de la família de, de l'Associació de Diversitat Física Gandia. Moltes gràcies a tu. per estar amb nosaltres a tu. i fins una pròxima. Vale, Altres posem el punt de seguit perquè queda fer aquesta ullada de com ha anat este, de, o de com està anant perquè per cert, prendre de Creu Roja Gandia i hem de recordar eh, que ha hagut eh, treball en la platja nord de Gandia, sí on estem, però també les platges del sud de la comarca marca i pel que fa a Gandia, la campanya de ser servici de platges s'allarga fins al 3 de novembre, si és que parlem de Creu Roja Gandia. Seguim en este segon tram del test de magasin a Telesafor, així en l'hotel RH Bairem de la platja de Gandia. I ho cometem. Eh, la temporada d'estiu oficialment ja s'ha acabat, però la veritat és que eh, les temperatures encara acompanyen. I això què vol dir? Que les platges les tenim ahir, a la mà, i moltes vegades continuem anant a prendre el bany i, o a prendre el sol, eh, simplement. Per això, pel que fa a la platja de Gandia, eh, s'ha ampliat la temporada dels serveis de platja fins al 3 de novembre. Eh, així és que molta gent aprofitarà si el teso permet, el pont de l'1 de novembre per a vindre, sí, a alguna de les nostres platges de la comarca de la Safor vaidigna. I parlem, volem fer un balanç del que ha estat el servei que presta Creu Roja Gandia a peu de platja. I ho fem a les dues persones que ens acompanyen, que són responsables per una part de les platges del sud, eh, des del de que és Daimús fins a Berreguar, passant per... Guardamar i Miramar. La responsable de Creu Roja, Gandia, d'aquestes platges és Gemma Terrades. Gemma, molt, molt bona vesprada. Molt bon, bona vesprada. Bueno, I també s'acompanya el responsable de Creu Roja Gandia, el servei de platja de Creu Roja Gandia, en la platja de Gandia, Ivan Carado. Ivan, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bé, bueno, el que deia jo... Bueno, eh, tu ja, les teves platges ja s'ha acabat. Sí, ja ja eh, ja Quan ja vas acabar plaça? el... El 15 de setembre. De setembre, vas acabar. Eh, a tu el toca allargar un poc més. Fins al sí. 3 de novembre s'ha allargat en guany. Correcte, nosaltres per l'estat de, de l'horatge i tal, ens pues, han allargat fins al 3 de novembre, que no, és una cosa que no, no havia passat mai. és ah no, de fet, això, això, fa que, que, no sé si la Gandia, la platja de Gandia, siga una de les que més eh, temporada té els serveis de platja eh, habilitats, perquè exactament, segons la nota de premsa, eh, ahir eh, dos tècnics, un cap de platja, dos tècnics d'emergències, sanitàries, per ambulàncies, una infermera, un pato de marcació de salvament i quatre socorristes. En total, unes 20 persones que van a realitzar tots per a prestar aquest servei fins al 3 de novembre. Es nota que hi ha encara afluència de gent encara que, perquè les temperatures s'acompanyen. Hi ha afluència de gent? Sí, sí que n'hi ha afluència de gent, la veritat, i la veritat és que com l'aigua està un poquet més calenta que uns altres anys, sobre un grau o dos graus, que és el que ens ha marcat, en el que, lo que hem vist de les previsions, sí que és de veres que la gent està venint, està banyant-se cada vegada, eh, no sé per què, si és per el canvi climàtic o per què, va allargant-se un poquet més el, el tema de l'estiu, les temperatures són altes, Fa bon horatge i la veritat és que sí que continuem tenint gent, sobretot el, uh -huh. els caps de setmana. Però jo sé perfectament, per aquests criteris podríem allargar... Tot l'any. pràcticament, ho acabes de dir, no, Gemma? Tot Tot l'any, perquè tenim, un, unes temperatures que, que conviden anar Convi a la platja. I, de fet, no estem nosaltres, però tot l'any hi ha gent a la mar. Uh -huh. eh, Gemma, balanç. Hem dit que tu estàs en les platges d'Aimús, Guardamar, Miramar i Berreguar. Sí. Són les que presta servei a Roja, Gandia. Sí. Estàs allí com a responsable. T'han fet patir? en guany? <ríe> <Quines> <ríe> no, no, tant faria... com l'any passat hem tingut l'aventura de la Ola del Barco, que ja s'ha... parlarem, del ferri que del ve ferri des de... que és estacionalitat com, EV, com un event, i ja s'espera com un event, com si passa a Qualàndia i apretes el botó de les oles <laughs> i s'espera. Que... Però per a que la gent, que si no s'ha enterat encara, diguem sí. que és el, el ferri que ve des d'Eivissa, de, des sí. quan s'acosta al port de, de Gandia, sí. provoca eh, una, un corrent que fa a on és que la gent ja dels platges del sud on estàs tu les espera sí. eh, perquè s'ho posa un atractiu eh, però algun susto que d'altre ha portat a gent que a lo millor té una mobilitat més reduïda i de repè, perquè Hem això és de repè. Hem fet protocolo. Eh, el primer any sí que vam tenir problemes, parlàvem amb el Capità Marítim, es va assessorar perquè n'hi ha en altres llocs d'Espanya on es fa, com el Melillero de Màlaga mm -hmm. i perquè el primer any en l'Or Sabero eh, eh descapacitats discapacitats que estaven prenent el bany tenien problemes i van fer un rescat, van fer un atac de pànic i ha fet un protocolo. Entonces, han parlat i com té que ser eh, seguretat per a tots i té que ser divertit també per a tots que ho esperen, entonces en el moment que veguem el barco entrar, se trauen els caires del bany adaptat, ens esperem ah. que passen les hores del barco, els seguretats estan atents per si hi ha alguna persona que no sap nadar, que la ola el tira cap darrere i demana ajuda i se fa l'auxili, que han fet un parell, uh -huh. i passen les oles, vuelve la calma i tornem al servici tal uh -huh. qual. Entonces... I perquè comentàvem, perquè fa el balanç general, eh, ha estat un estiu tranquil en les platges d'Aimús, Guardamar, Miramar i Berreguard? Ha estat prou tranquil, a obsessió d'una reglamentació que va aixir nova, que van tindre problemes en un carrer balitzat, que la gent estava molt acostumada i hasta que se n'han adonat que nosaltres no manem, simplement eh, és la llei Capitania Marítima sí, o la llei de costes. la S'ha d'aplicar -la. la llei, fins que han entès, han tingut algun conflicte eh, més fort en algun cas, que em van amenaçar de mort, però després ja van demanar perdó i tal, però a part d'això l'any passat, de la Guàrdia Civil va anar amb ell, perquè algú va dir, uh. si vols entrar, ja saps el que n'hi ha i ja no traen. O sea, te amenazo de muerte y luego te pido perdón. Sí. Està molt bé. Però per tant, podríem parlar d'un estiu tranquil. Sí. En general, moltes atencions pel que fa no sé, bueno, en este cas, en la platja de Gandia, en general, també ha estat un estiu tranquil perquè així la fluència de gent, jo no sé si cada estiu es nota que ve més gent perquè, per l'ambient que es veu pareix que cada any, dius, és impossible però sí, arriba un any nou i pas que vinga encara més gent a la platja de, de Gandia. Sí, la veritat és que jo sentia molt de comentari dient de que l'afluència la, de gent havia baixat i tal, i jo la, la veritat és que ve a la platja més plena que mai. Sí. Eh, I la veritat és que nosaltres ha sigut un estiu tranquil dins de lo que cap, entre cometes tranquil, per, per lo que suposa tot, no han tingut que lamentar ningú, mort i ningú res. L'únic que sí que han notat ha sigut una puxa en el tema de les lipotímies. O sea, uh -huh. el, el tema de que la Chen no se hidrata bé, eh es baixa, se es, es, a ales 9 del matí i fins les 2 o les 3 que es van pràcticament no mitgen res, I ni una menors. fruta, ni res, uh -huh. ni es mitxes sucre, i això és lo que ha notat una puxada en els lipotimes. Tot lo de Memos ha anat prou bé. Uh -huh. Eh, a tu no t'ha donat la de de mort? No, a mi <laughs> en encara. Cas. No. Eh, vos ho premeu risa, però la veritat és que és una altra situacions eh que són la veritat molt dures de de, sí. de dur. Ehm en aquest cas, la bandera roja, continua havent gent que no respeta respecta, la bandera roja, sí, per, per, per allò de fer complir la llei. Vosaltres esteu sí. per velar-la per la seguretat de tots nosaltres, que estem com a, per a disfrutar. Sempre tens el típic que diu que aquesta bandera està mal ficada. Mm. Eh, Sempre és el, el listo típic, de, de el, el turno. listo que el sap més que ningú. tu li expliques que, que si fóra tan listo, peguen la bandera roja, no tocaria en l'auia. Mm -hmm. Però que si el socorrista li diu quatre voltes pel bé de la seva vida que isca i no fa cas omís perquè sap més que ningú, eh, l'educació és el que prevaleix. Sí. Que és el que sempre diguem, feu cas a la bandera i punt. Mm -hmm. eh, sí, en aquest sí, cas... Eh, tornem tú... eh, de sempre. En una bandera roja Ah, bueno, hi ha gent que respecta i gent que no. El problema que tenim nosaltres en el, en el mar Mediterrani, que és un mar tancat, és que és un mar de corrents i no sí. de mares, que sempre és el que parlem com el tipus dels mars del nord o l'Atlàntic o coses així. Nosaltres tenim un mar prou tancat, que es meneja per corrents, doncs a llavors millor hi ha una ola d'un metre un metro i mig que no pareix que sigui una bandera roxa, però en realitat sí que ho és. Nosaltres fiquem per previsió mm. de lo que puga passar en la gent. Clar, el problema està baix on no, on no es veu. L'arena Corre... no, es, no està, no n'hi ha cap zona de seguretat on l'arena estiga falcada i tu tingues un punt d'apoi. o el que fa la corrent generalitzada és que alça tota l'arena, per lo sí. tant, està tot menejant, se tople de corrents, i la roja està justament perquè no n'hi ha cap zona, que és que la diferència de la groga, que la groga són zones puntuals en corrent i tu mm. fiques a la gent en els bancs d'arena, que són zones segures perquè aquests bancs no estan menejats. Sí. La gent no ho entén. Eh, jo no sé, pel tipus de, de serveis que presteu, eh, per exemple, en, anys enrere eh, n'hi havia molta picada de, de medusa, eh, jo no sé si... Eh, quina és l'atenció, el tipus d'atenció de servei que heu prestat més, més... Que més abundat, en aquest cas a la platja de, de Gandia. Bueno, el que més abundat és alguna ferideta per caigudes i sí. tal, inclús jo diria ja el que les lipotímies. La veritat ah. és que el tema de les picadores de meduses ens ha baixat una barbaritat eh? respecte mm. a 3 anys no, no apreciat igual que quan peguem una patrullaeta en la moto d'aigua o en la lanxa busquem per si n'hi ha algun banc de meduses tindre-ho en compte pel, pel tema de l'usuari que no li pique o avisar-lo no, mos, no mos fiquem per esta part o el que siga en guany la veritat és que n'hi ha vistat bancs de meduses les picaudres han baixat no sé si un 60 o un 70% mm. una barbaritat i respecte a l'altre tot pues, lo normal, alguna ferideta o ja el dic tot sí. més o menys com tots els anys Eh, eh, Meduses ni, ni la carabela tampoc, en No, així en Gandia, a Xina, com l'any passat, sí que van tindre sí. dos episodis, eh, enguany en no han tingut res de res en mm. aquest tema. I en les seues platges, Gemma, el, eh, el servei més... El més de destacar-se en els aranya, però el que mm. més tenim nosaltres, i sí que venia anar una, una un, un va i les meduses, va anar un dia que van fer moltes cures de meduses, va ser coincidir en que sabeu que hi ha para de la tellina fins a enguany, en agost es va alçar la para de la tellina, van aixir els tellineros, sí. però quan no aixina la tellina, aixina per les meduses. Uh aquesta -huh. setmana següent, casualment, van tindre un banc de meduses i van fer la feina de tot l'estiu que no havien <laughs> fet i es va notar que no van i xiluïs els barcos a agarrar les meduses. Ahà. A vint d'un temporada se van dur i no van tindre, però sí que vam detectar un banc de meduses nosaltres i de fet les cures ese dia puntualment van ser eh, 30 en una platja on es feien 4, 25 en una platja on es feien 2, saps? Uh -huh. Però no, bueno, res. A part d'aquest dia, res més. Una cosa, ja que estem parlant de meduses, eh, per anar a ja aquesta xerradeta, eh, al principi d'estiu vam parlar del, del cangrejo azul, Sí. Y semblaba que era va a ser el protagonista del stew pero no se ha tornado a hablar del cangrejo azul, esa, esa especie invasora que venía desde no los tengo... costes americanos... Sí. Eh, mm. Tu n'has tingut? Jo n'he no tingut i me'l van portar, no sabíem exactament. Entonces, bueno, nosaltres sempre tenim un equip de forestals i de tècnics eh, uh -huh. que tenim un fil molt, molt, molt ràpid en la PAFITE i la Patrulla Fiscal Terrestre és la que entén sobre les esp espècies les que estan protegides, les invasores i tal. Es va fer la consulta, ens van dir que era el carrang blau, de fet el van tindre uh -huh. en la posta i s'anigia a tots els costats perquè és gran, el uh -huh. tamany és gran, sí. i el van congelar. Entonces, uh van -huh. dir, és invasora, i no el pots tocar però el fer mal i van dir, obriu el conteleu, el conteleu-lo, ja està. Però es vam assegurar abans perquè no sí. què era, els van fer les fotos, els van donar l'autorització i mm. van procedir com els van dir. Així ah, sí, van a la platja de, de Gandia, de Carranc, Blau... Ah, sí, no, així sí és... van tindre l'avís, normalment quan hi ha una, un tipus d'alguna espècie invasora d'aquest tipus, tant això com quan van tindre l'any passat el tema de les portugueses, els solen avisar. Eh, tens algun avís d'algun tipus, com sap BGM, ens fan, fan un protocol, el qual tenim que seguir, com tenim que tractar aquesta espècie invasora, però bueno, així s'ha quedat en una mera anècdota, perquè sí. així no, no ha arribat. La veritat eh, eh. és que nosaltres en Gandia no. Millor. porque está Millor. toda una especie invasora, sino arriba, mejor, mejor que mejor. Bueno, antes de pasar el y final, muchas gracias. Bueno, antes de decir que eh, es un placer, porque Bolívar, eh, pues su pregunta te son 27 años los que parte esquema sí. como a trabajar en, en Crew roja. roja. Entre voluntariado y trabajar. Y van desde el 2009 no, ya son The Wines eh, también trabajando en Crew Roja, sabemos el que he entre manos, eh, que van, que tú al mes hasta el 3 de noviembre, ahora de continuar creyante en el hoy por hoy Gandía, en el grupo Radio Gandía, pero ahora cada día la bandera, porque hasta el 3 de noviembre yo la bandera. ¿no? No? Correcte, fins el dia 3 de novembre estarem ahí per ajudar al qui vulgui ahir. Perfecte, molt bé que m'ha agradat i se m'ha calat. Moltes gràcies. Ah, Un gràcies estiu a més vosaltres. per estar amb nosaltres. <laughs> moltes gràcies. Posem el punt i final. Este és de magasin a Telesafor, però a nostra part no res més. Demà tornem i eh, ja es podem dir que eh, ja sabem que el pròxim dia 8 de novembre eh, anem a celebrar la gala dels premis d'aquesta casa, del grup Radio Gandia. Serà el 8 de novembre en una gala que celebrarem per a passar-ho bé i retre homenatge a algunes eh, persones i empreses. I anem a fer aquesta gala en el Teatre Serrano, però abans d'aquest 8 de novembre anem a parlar, anem a entrevistar als els premiats, 11 premiats en aquests premis del Grupo Ràdio Gandia. I demà començarem a conèixer a les persones. I demà serà el moment de conèixer a dos premiats d'aquestes persones premiades amb els premis Grupo Ràdio Gandia. Serà demà, els esperem.